La veu, el respir de l'ànima. Així he titulat el paper que vaig escriure pel teu llibre per acompanyar-te en aquest bateig d'un llibre que per mi és important en la teva trajectòria. Aforar la pedra blanca. Entre el silenci i la paraula hi ha una veu singular, una veu tenyida de carnalitat dolça, serena, musical, mai un esgarip a desgrat d'alguns dols. Amb Roser Pinto Fàbregas, estimada amiga, amb els teus poemes som davant d'una veu que sempre ateny una mar de bellesa apol·línia, on l'ànima hi respira, s'eleva i abraça l'espai com el vent en el seu rostre matern abraça els arbres. Aquesta imatge, la de la mare, t'és ben propera per la teva mare i perquè tu també ets mare. Hi ha una bellesa lluminosa i un respir de l'ànima en la lírica sempre zen de Roser Pinto, en l'estil i en la veu que la caracteritza. Aquesta llum i aquesta veu no es dona així com així, perquè constitueix un talent. Sí, un talent, el teu talent, Roser. La poesia parla del jo més profund, ja ho sabem. Pràcticament ens despullem quan escrivim poemes, despullem l'ànima, esclar, que és la manera més bona davant de la natura, davant de Déu i davant dels homes. Jo desitjo de tot cor, estimada amiga, que aquesta veu resplendeixi en la lectura d'aquests poemes, que els lectors hi trobin la mateixa pau i serenitat que hi vaig trobar jo quan la vaig llegir per primera vegada. Molts d'èxits, estimada amiga, molta llum i molta claror.